Quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada, missa primera. Al nostre municipi també tenim escenaris de la Guerra Civil Espanyola, com el sistema defensiu que els republicans van dissenyar al coll de Balaguer aprofitant la seva situació estratègica. És un coll que s'alça a la mateixa línia de costa, un pas difícil de travessar i un indret ideal per a controlar l'accés de les tropes nacionals al Camp de Tarragona i poder veure fàcilment els atacs aeris i navals. Encara ara es mantenen trinxeres, nius de metralladora, polvorins i refugis. El relat que us presentaré avui transcorre l'any 1938, a mitja guerra civil, entre Madrid i Astúries. Línea de fuego, tercera brigada mixta, primera línea de fuego. La novel·la Una bala per al record la va escriure Maite Carranza l'any 2017. L'autora es va aficionar a la lectura gràcies als autors anglesos, russos i francesos. Totes les seves obres estan adreçades a públic juvenil i barregen realisme i fantasia. La idea que ens vol transmetre l'autora sobre la guerra és que és molt trista i molt dura, que durant un conflicte bèl·lic la gent viu en una por constant i no té menjar. Que me tiren el puente y también la pasarela. L'obra tracta de la crueltat de la guerra, del malament que s'arriba a viure en una guerra. Aquesta obra pertany al gènere literari realista, ja que els esdeveniments que narra són fets reals. Presenta personatges forts i lluitadors. L'obra combina el diàleg amb la descripció. Està narrada en primera persona, ja que el narrador és el protagonista. Barreja l'estil directe i l'estil narrat, ja que a vegades inclou les paraules literals que diuen els personatges i a vegades ho explica un narrador. Està dividida en 3 parts, que no equivalen al plantejament, nus i desenllaç. Cada part conté 10 capítols. L'autora reflecteix perfectament la realitat de la guerra civil, retratant els oficis, els pobles, els paisatges, la manera de ser de la gent, també en l'educació, l'alimentació, la salut, l'organització pública de la ciutat. Utilitza paraules actuals, un llenguatge totalment actual. No utilitza paraules d'altres èpoques. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás pasar el Ebro en un barquito de vela. Me verás pasar el Ebro en un... Es centra en la família Serna, una família de Barruelo, València. El plantejament s'ubica el dia que arriba la notícia que en Pasqual, un miner republicà i pare de la família Serna, és viu en un camp de presoners a Oviedo. La mare li prega al fill, al Miquel, de 13 anys, que el vagi a buscar i el torni viu a casa. En Miquel accepta i amb l'ajuda i companyia de la seva fidel gosseta emprèn un llarg viatge. Durant el nus explica les peripècies que en Miquel i la Greta tenen, travessant boscos i muntanyes plens de perills, enamorant-se, fugint de la Guàrdia Civil. Durant el viatge va comptar amb uns amics que també ho van perdre tot i el van ajudar i fer-li companyia. Finalment, aconsegueix que el pare i la mare es retrobin, no a casa, sinó fugint, però van complir el seu desig. Un barquito de vela. Diez mil veces que los tiren, 10.000 veces los haremos.
protagonista és en Miquel, però en aquesta història també hi participen altres personatges, com la Greta, la seva fidel gosseta, la seva família, pare, mare, àvia i 5 germans, i la gent que va coneixent durant el seu llarg viatge. L'antagonista d'aquesta història no és un humà, ja que és la guerra, el causant de la gran desgràcia de la seva vida. En Miquel, al començar el seu llarg viatge, era un nen indefens i conforme va avançant el viatge es transforma en tot un home. Quan van emportar-se al seu pare de casa, es va haver de convertir en l'home de la casa. Va haver de deixar els estudis i dedicar-se a treballar per aportar els diners suficients a casa per viure. Els seus germans, que saben com està la situació, sempre ajuden a casa. S'estimen molt i sempre animen la situació, per molt trista que sigui. En Pasqual, un mini republicà i pare de la família, és molt sociable i alegre. La mare del Miquel, una dona no massa alta i molt prima, mare de 6 fills. Des que es van emportar el seu home al camp de presoners, es va passar els dies i les nits plorant i lamentant-se. La Greta és la supergosseta del protagonista. La va acompanyar durant tot el viatge. Va sacrificar la seva vida perquè la mare i el pare del Miquel poguessin escapar sense que els enxampessin. Ella i el Miquel sempre anaven junts. La relació que manté el Miquel amb els companys del camp de presoners del seu pare és empàtica i comprensiva. Sempre els estava portant menjar, escrivint cartes i enviant-los als seus familiars. Tenemos cabeza dura los del cuerpo de ingenieros. Tenemos cabeza dura los del cuerpo de ingenieros. És una història molt dura, ja que calca com de trist i cruel ha de ser viure en una guerra. És un llibre molt trist i emotiu. Crec que el Miquel és un nen molt comprensiu, empàtic, valent i lluitador. No es rendeix mai, ni quan els esdeveniments no van a favor seu. Va fer qualsevol cosa per tornar al seu pare a casa. L'admiro molt perquè ell sol va recórrer milers de quilòmetres, travessant boscos i muntanyes plens de perills, tot per retrobar-se amb el seu pare. Aquesta història és una mostra de valentia, lluita i esforç per part de tots els personatges, sobretot de la Greta i en Miquel. També retrata a la perfecció que les dones, en aquella època, no eren un pilar de la casa, ja que ho eren els homes. Elles només servien per fer les feines domèstiques i cuidar els fills. No podien anar a treballar, ja que això era feina dels homes. Si un home es moria o l'enviaven a la guerra, la dona no ocupava el seu lloc, ja que ho feia el fill, ni que tingués 8, 13 o 17 anys. El fill s'havia d'ocupar de cuidar a la casa, la mare, treballar, etc. M'ha agradat molt aquesta història, ni que sigui tan dura. T'explica la realitat d'una manera més suau. Crec que saber el que va passar fa uns anys és necessari per a la vida, perquè és la nostra història. No s'ha de ser un ignorant i pensar que el món és de color rosa, quan no ho és. A part, la Guerra Civil d'Espanya no va passar fa tants anys. Va passar quan va néixer la meva iaia i el meu padrí tenia 3 anys. Us recomano molt aquest magnífic llibre. Judit Lanceta Gil, des del Polvorí del Coll de Balaguer, Hospitalet de l'Infant. Si me quieres escribir